Grans empreses de la Pobla es volquen amb la lluita contra el coronavirus. RNB i Foodback han fet entrega de material sanitari al Centre de Salut de la Pobla i les residències. Estes setmanes assistim a tot un seguit d'accions solidàries per part del veïnat i les empreses locals. Ja ho vam veure amb la comunitat xinesa i ho apreciem ara amb esta última acció de dos de les grans empreses establides a la Pobla. Però no són les úniques, hi ha hagut més iniciatives solidàries. Vos les contarem ara en esta nova edició del Dijous Notícies. Ara sí, comencem! La unitat militar desinfecta les residències de la Pobla. Esta mesura preventiva busca esterilitzar aquestes zones on s'hi troba el grup més vulnerable al coronavirus, les persones majors. El Pobla Héctor Martínez, atrapat a Bali fa uns dies, ja ha arribat a territori valencià. Dimecres l'avió va aterrar a l'aeroport d'Alacant després de diversos dies a Indonèsia. La Conselleria d'Educació posa a disposició de les famílies més vulnerables els vals Beca Menjador. La mesura busca pal·liar els problemes d'abastiment alimentari en famílies vulnerables i beneficiarà 250 xiquets de la Pobla. Diverses grans empreses de la Pobla s'han sumat a l'onada de solidaritat. És el cas de Foodback i RNB, que han cedit material a les residències i al Centre de Salut de la Pobla. La solidaritat a la Pobla durant la pandèmia pel coronavirus està deixant-nos imatges com esta. L'empresa de cosmètics RNB ha fet donacions de bates de paper dels seus treballadors al centre de salut. Tenen un total de 700 bates per a poder donar-les als sanitaris de la Pobla. És un producte que utilitzem per als treballadors i vam comprovar el nostre estoc, teníem unes 700 bates disponibles i bé, és el producte que hem donat. L'empresa de productes cosmètics RNB també és productora de gel hidroalcohòlic. Per això han decidit donar 3 caixes que es quedaven d'este producte esterilitzant al centre de salut. És un producte realment que nosaltres hem repartit als nostres treballadors. És un producte que hem fabricat adrede per a donar als treballadors i que puguen utilitzar-lo a nivell domèstic. Al tindre 3 caixetes que ens quedaven, les hem donat també. I l'empresa de productes de quinta gamma per alta cuina, Foodback, ha entregat els seus vestits EPIs per a donar-los al centre de salut. Com que ara han parat la seva activitat industrial, no precisen d'este material i han volgut donar-li utilitat. Ja que nosaltres actualment tenim l'activitat parada, que millor que intentar ajudar i aportar el nostre granito d'arena facilitant 1.000 delantales desechables i 1.000 manguitos que espero que el personal sanitari les pugui servir i usar-lo. I més comerços de la Pobla, com l'Òptica Porcar o Capritxos, han donat ulleres de protecció. També un veí de la Pobla ha fet servir la seva impressora 3D per produir pantalles protectores. Tot el material recollit es repartirà entre les residències i el centre de salut. A cadascuna de les residències se'ls ha fet entrega de 4 vestits de bus complets, una caixa de bates, una garrafa de gel hidroalcohòlic de 5 litres, 2 pantalles protectores i al centre de salut s'han multiplicat per 3 aquestes existències. La resta de material anirà a l'Hospital de Llíria i una altra part es retindrà a l'Ajuntament per a poder abastir els servicis bàsics que ho necessiten. Amb aquest important gest, la Pobla demostra ser solidària, perquè entre totes i tots farem front al coronavirus. La unitat militar d'emergències ha tornat a fer acte de presència al municipi. Este dijous han desinfectat diverses residències de la Pobla i vehicles de la policia local. Amb aquestes accions es busca esterilitzar zones comunes i amb més perillositat, com el del col·lectiu de persones majors. Durant tot el matí d'este dijous, els membres de la UME han actuat a les residències de Sant Sebastià, la Rascanya, la Saleta i Comunitat Valenciana. Han fet servir una solució d'aigua amb un percentatge baix de lleixiu, així com un líquid desinfectant proporcionat per la Conselleria de Sanitat. També han desinfectat cotxes de la policia local, que estos dies s'estan fent servir amb més intensitat per l'augment de vigilància. La UME ja va vindre dissabte passat a la Pobla per desinfectar les residències. Amb aquestes actuacions se segueixen mesures d'higiene per previndre de possibles contagis per coronavirus. I els poblans atrapats a Bali, a Indonèsia, per la crisi del coronavirus, ja han arribat al nostre territori després d'una odissea per a tornar a casa.
El veí de la Pobla, Héctor Martínez, junta amb la seva nòvia, Sara García, i altres espanyols, s'havien quedat atrapats a Bali per la situació d'emergència sanitària provocada pel coronavirus. Dilluns van anunciar que havien sigut seleccionats entre els 100 espanyols per accedir a un vol amb destinació a Alacant, per un cost de 1.000 euros. El seu vol de tornada va aterrar dimecres 25 al migdia a l'aeroport de l'Altet. Ara, a les nostres fronteres, els espera una llarga quarantena per combatre el coronavirus. Ens trobem en la tercera setmana de la gestió de la crisi pel coronavirus i les intervencions institucionals i mesures han continuat. La posada en marxa d'hospitals de campanya, els avions fletats per importar material de la Xina o l'allargament de l'estat d'alarma han sigut algunes de les qüestions que s'han marcat en el segon cap de setmana de quarantena. Divendres, el president es va reunir amb l'equip que gestiona la crisi del coronavirus en una videoconferència amb la consellera de Sanitat, Ana Barceló. Puig va comunicar que la Generalitat ja havia contractat la creació de 3 hospitals de campanya a València, Alacant i Castelló. El cost serà de 4 milions d'euros i s'habilitaran fins a 1.100 llits. I per tant necessitem tindre la major estructura possible per tal de donar l'atenció necessària als valencians i a les valencianes. I en aquest sentit vull anunciar-los avui que hem contractat ja la construcció de 3 hospitals de campanya, un en València, un en Castelló, un altre en Alacant, per tal de garantir tota aquesta seguretat que també siga una atenció al mateix nivell, pràcticament, que un hospital. Divendres 20 de març, el Consell es va reunir en un ple per aprovar mesures urgents per a fer front a la Covid-19. El Consell ha ratificat la resolució de 17 de març d'esta Conselleria per la qual es disposen mesures extraordinàries de gestió dels serveis socials i sociosanitaris en salvaguarda de les persones més vulnerables. Es pretén així posar a disposició de la Generalitat els mitjans i recursos socials o sociosanitaris d'altres administracions públiques i entitats privades en funció de les necessitats que sorgisquen amb motiu de l'expansió del Covid-19. Amb aquesta mesura, se podrà demanar al personal sanitari, logístic i administratiu que faci tasques diferents a les corresponents al seu lloc de treball, categoria o especialitat. La Conselleria de Sanitat també podrà exigir trasllats i canvis de jornades temporals entre el personal sanitari atenent a les necessitats. El ple del Consell també va aprovar el control financer permanent de l'administració de la Generalitat durant l'estat d'alarma. La Conselleria de Vivenda i Arquitectura Bioclimàtica ha decidit també exonerar del pagament dels lloguers del parc de vivendes públiques aquelles persones que hagin perdut la feina o els ingressos per la crisi del coronavirus. A més, el telèfon d'atenció de la Conselleria d'Economia per a Comerços, Empreses i Autònoms informarà també persones desocupades. El número és el 935 31 35 i estarà disponible 24 hores al dia per poder informar les persones que s'han quedat sense feina per l'emergència sanitària. El Consell també ha reforçat l'atenció i seguiment a les víctimes per violència de gènere que es veuen en major risc pel confinament. Reforçar el seguiment telefònic a totes les víctimes que en aquest moment estan atenent-se i arbitrar que s'atendran presencialment aquells casos urgents que puguen tindre necessitat de derivar-se de manera immediata o bé als centres d'emergència que tenim en Castelló, València i Alacant o bé a centres de recuperació integral que tenim per tota la comunitat valenciana. Per tant, esta setmana el Consell ha guardat un minut de silenci per l'última víctima valenciana per violència de gènere, assassinada divendres a Almassora. El cap de setmana passat, el Consell també es reuní en diverses videoconferències per arribar a un acord amb els hotelers. El conveni permetrà que el personal sanitari s'allotgi en hotels propers a l'hospital i que les víctimes més lleus per coronavirus puguen passar les nits confinades a l'habitació. Mesures preventives que facilitarà un aïllament més segur per a tots. Els professionals de la sanitat són els fonamentals, són la base, i per això necessitem tractar-los en 2 qüestions fonamentals, en la màxima protecció possible, i per això estem exigint que el govern central ens augmenti la dotació d'EPIs i també comprant, com hem fet, compres massives i també en la participació d'empreses valencianes que estan ja produint. I per una altra banda,
en el descans que han de tindre, perquè va ser un combat llarg, no serà ràpid, i per tant necessitem que tinguin les millors condicions de treball possibles. Diumenge, el president de la Generalitat anuncià, a més, que fletarien dos avions amb destinació a la Xina per importar equipaments sanitaris necessaris i que arribarien dimarts 24 de març en l'anomenada operació Ruta de la Seda. Esta decisió es pren davant la falta de material enviat pel govern central. Les reunions del passat cap de setmana no s'aturaven. El president del govern, Pedro Sánchez, els ministres d'Interior, Sanitat, Mobilitat i Defensa es reuniren diumenge al matí amb tots els presidents autonòmics. Ximo Puig traslladà en esta reunió la necessitat de prendre més mesures per buscar una major disciplina cívica i així accelerar el procés per superar el pic de la corba. Entre les propostes de Puig s'incloïen la necessitat de reduir més encara el transport públic, limitar més activitats econòmiques, potenciar més el teletreball i racionalitzar el moviment dels ciutadans. També estudiar l'ús permanent de mascaretes o aïllar les persones contagiades en hotels. I pel que fa a les qüestions de matèria econòmica, Puig demana l'avançament del 50% de la liquidació del 2018 i l'aprovació de les quantitats del fla ordinari i extraordinari, que augmenta en 1.000 milions d'euros la liquiditat. D'aquesta manera, la Generalitat podria pagar amb més celeritat els autònoms i pymes. El mejor comportamiento que podemos tener nosotros con las entidades, con las empresas, con las pymes, y es poder pagarles. Y para poder pagarles necesitamos tener recursos. Y para poder pagarles necesitamos que haya una financiación adecuada en estos momentos por parte del Estado hacia las comunidades autónomas. Si nosotros tuviéramos aquello que nos corresponde, si tuviéramos la financiación que nos pueda llegar del Gobierno de España, nosotros podríamos pagar a las pymes. Y pagando a las pymes aliviaremos mucho lo que es esa tensión de tesorería que en estos momentos tienen. Pel que fa al govern central, dissabte passat, 7 dies després del Reial Decret, va constituir el Comitè Científic de la Covid-19 amb experts en Medicina i Ciència, mesura criticada per arribar tard. Pedro Sánchez també va anunciar diumenge que el Consell de Ministres sol·licitaria al Congrés l'ajornament de l'estat d'alarma durant 15 dies més, fins a l'11 d'abril, mesura recomanada pels experts. En los próximos días aprobaremos ampliar el estado de alarma en todo el territorio nacional por otros 15 días. En total, de conformidad con el artículo 116 de nuestra Constitución, que ya prevé la autorización del Congreso de los Diputados para poder continuar con el estado de alarma, el Consejo de Ministros del próximo martes acordará solicitar la ampliación de la declaración del estado de alarma hasta el día 11 de abril. Entre les mesures preses pel govern central hi ha la de la pròrroga durant 60 dies de la vigència dels carnets de conduir que caduquen durant l'estat d'alarma, la posada a disposició a les comunitats autònomes de les instal·lacions i mitjans, materials i humans de les residències privades de majors, l'aplicació d'una restricció temporal dels viatges prescindibles a països durant 30 dies, cosa que comportarà una restricció en els accessos de les nostres fronteres exteriors, ports i aeroports. Les Forces Armades ampliaran les seues actuacions en el trasllat de malalts, seguretat d'infraestructures crítiques, recolzament logístic en el transport de personal i material dins i fora de les nostres fronteres. El govern anuncia també que facilitaria l'ajuda als ajuntaments per al repartiment de menjar i productes farmacèutics o de primera necessitat a persones majors. També es fabricaran productes, material sanitari i medicaments per combatre el coronavirus amb una reserva estratègica per a futures pandèmies. El govern central, a més, va repartir 1.602.800 mascaretes a les comunitats autònomes, que sumen vora 5 milions els últims dies. També van adquirir 640.000 tests procedents de la Xina. D'estos materials sanitaris, un 7% han anat a parar al territori valencià, amb vora 300.000 unitats de mascaretes i test. I vos oferirem ara la crònica institucional de la setmana pel que fa a la Generalitat.
Durant la setmana, la presa de decisions polítiques i per gestionar la crisi del coronavirus continuava. Els portaveus dels diferents grups parlamentaris de les Corts, PSPB, Compromís, Podem, PP i Vox, es van reunir dimarts amb el president Ximo Puig i la consellera de Sanitat, Ana Barceló. En la reunió, l'oposició va demanar que feren més esforços per aconseguir material de protecció i més celeritat en la realització dels tests ràpids del Covid-19. També més suport als autònoms. Vox, a més, assenyalava que les respostes obtingudes a la reunió no eren suficients. En la roda de premsa posterior, Ximo Puig va assenyalar també que en 15 dies els hospitals de campanya estarien llestos per a ser utilitzats. Quiero agradecer a todos los grupos parlamentarios su voluntad de cooperación expresada desde el primer día. Una voluntad que agradezco, que es la voluntad que se merece el pueblo valenciano. Apoyo unánime para la superación de la peste del coronavirus. Després de la cita dels portaveus, Ximo Puig es va reunir per videoconferència amb el president d'Emília-Romanya, Stefano Bonaccini, la segona regió més afectada d'Itàlia. Ambdós presidents van destacar la necessitat de seguir estrictament les mesures de confinament i de sumar esforços per treballar coordinats en la reclamació d'un pla Marshall europeu. També la importància de protegir el personal sanitari. El presidente de la región italiana nos ha trasladado a un aspecto que a mí me parece de una importancia fundamental. En el momento en que nos encontramos en la Comunidad Valenciana, es clave no relajarnos en absoluto. Incluso cuando en los próximos días pueda haber un momento de una cierta parálisis, no nos podemos relajar. L'encontre ha servit per intercanviar informació i fer un anàlisi conjunta sobre l'escenari de pandèmia pel coronavirus. Paral·lelament a l'activitat al Palau, esta setmana també ha aterrat a Saragossa el primer dels dos avions que la Generalitat havia enviat a la Xina per recollir el material sanitari. Una compra de productes enmarcada en l'anomenada Operació Ruta de la Seda. Es compta per milions el número d'existències d'autoprotecció sanitària. L'equipament inclou 3.800.000 mascaretes, 5.000 peces de vestir i 200.000 guants. Entre la matinada del dimarts a dimecres, la Conselleria de Sanitat va començar a distribuir tots estos lots entre les residències de majors i hospitals de la comunitat, amb l'ajuda de la policia autonòmica. I dimecres, el president de la Diputació de València, Toni Gaspar, i el màxim responsable del Consell van mantenir una conversa per posar en comú les actuacions entre les institucions. D'entre la resta de mesures preses per la Generalitat els últims dies, hi ha la de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, que ha creat el grup de mobilitat i transport sanitari per donar cobertura a les necessitats logístiques i de trasllats. La Direcció General de Treball, dependent de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, s'ha reforçat amb un total de 30 funcionaris i funcionàries procedents del Servei Valencià d'Ocupació i Formació des que es va decretar l'estat d'alarma per a evitar l'expansió del coronavirus. Ells i elles gestionaran tots els ERTOs que fins al 23 de març han arribat a 14.996 sol·licituds, els quals afecten a 98.643 persones treballadores. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha restringit totes les eixides i visites dels usuaris als centres residencials de menors i d'infància. Educació ha proposat ajornar a juny de 2021 les oposicions docents de secundària, abans previstes per a juny de 2020. Cal recordar que es tracta de 4.295 places, de les quals 3.575 són de lliure accés. Així mateix, les oposicions previstes en 2021 per a infantil i primària s'ajornarien a 2022. Les noves dates de celebració de les proves d'accés a la universitat s'establiran en una forqueta de dies que oscil·laran entre el 22 de juny i el 10 de juliol. I al sistema educatiu valencià, el calendari escolar es manté tal com estava previst. Les hores de pràctiques per a formació professional s'abaixen de 400 a 220 hores. Des d'Educació han habilitat, a més, el Rebost Digital, un espai web amb material didàctic per a totes les etapes educatives. L'accés es fa a través de www.rebostdigital.gva.es. Es tracta d'un portal col·laboratiu amb materials i eines digitals per a tots els nivells. Arranca amb 572 recursos per facilitar al professorat l'ensenyament a distància al seu alumnat. D'ells, 62 són d'educació infantil, 199 de primària, 64 d'ESO, 81 de batxillerat, 20 de formació professional, 69 de formació de persones adultes, 49 d'educació inclusiva
Més altres 28 ferramentes TIC, útils per a totes les etapes. Aquesta iniciativa compta amb el suport de molts professors i professores que treballen en xarxa. Com a servei públic, la programació de Telepobla s'adapta a la situació d'emergència sanitària pel coronavirus. Per això, de nou dimarts, a Parlem, entrevistarem l'alcalde de la Pobla per conèixer les novetats i mesures que s'han pres des de l'administració local. Dimarts, l'alcalde de la Pobla, José Vicent García, va assistir al programa de Telepobla Parlem per traslladar les novetats i mesures de prevenció pel coronavirus preses des de l'Ajuntament. En l'entrevista assegura que el material de prevenció per sanitaris va entrant en una fase de normalitat. Avui han arribat ja o van arribar EPIs per a serveis socials, per a l'atenció domiciliària de les empreses que presten. Nosaltres ja estem en contacte en un parell de tallers i una fàbrica de la Pobla, més uns quants voluntaris que ben organitzats pues, també estan en la qüestió de les mascarilles, de les caretes, de les carassetes. Davant dels casos de coronavirus dels pobles veïns, Josep Vicent ha comentat la situació de la Pobla. Desagregar del volum d'infectats o altes o baixes en, per coronavirus que tinga la conselleria, desagregar i dir en la Pobla o en no sé quin poble passa això o allò, no tenim constància. Si ho feren i ens autoritzaren a comunicar-ho, nosaltres ho comunicarem. És evident que en la Pobla, en 25 o 26 mil habitants, segur que ja n'hi ha algun cas. Jo no estic dient que no n'hi hagi casos en la Pobla. En la Pobla és molt fàcil que n'hi hagi casos, però no tenim dades oficials confirmades i si les tinguérem, si no tenim l'autorització de comunicar-les, no podríem comunicar-les tampoc. Aleshores, segur que n'hi ha algun malalt nostre en algun centre de salut o en algun hospital o en casa passant-lo, però no tenim dades ni deuríem comunicar-les. L'alcalde també es va referir als controls policials que s'estan realitzant a la Pobla. S'intensifiquen tots els dies els controls en el carrer, tant de vehicles com de persones que van a peu. Per exemple, ahir se feren quasi 200 intercepcions de vehicles i quasi 100, o sigui, en total quasi 300 intercepcions de persones, quasi 100 que anaven a peu, de manera que s'identifica on van i se comprova i se deixa circular. I d'ahir se van derivar, no sé si 6 sancions o 7, ahir. També va tindre recomanacions per les persones majors davant el pagament de la pensió per tal d'evitar aglomeracions. Hi ha un costum per part de certes persones majors de voler traure la pensió quan és el moment de l'ingrés, que és ja, és estos dies, abans de final de mes. És un costum que està bé en unes circumstàncies normals, però que avui en dia hem d'intentar reduir-lo a la mínima expressió, si no eliminar-lo. Aquell que puga esperar-se els diners estan al banc, no van a desaparèixer. Se pot comprar en targeta, el que tingui el costum de tindre diners també pot eixir i traure'n, però a l'hora de fer eixa extracció dels diners, pregaria molt insistentment que no se facin cues, que no complisquen les condicions de seguretat. A més, el programa ha assenyalat les mesures econòmiques municipals que han pres des de l'Ajuntament, com l'ajornament de tributs o el suport a l'hostaleria. Una cosa que està molt clara, que el govern ja ha decidit, que és directament la taxa d'ocupació de via pública, de taules i cadires, les conegudes terrasses, directament este any, tant si s'ha enviat el rebut com no, no es va girar el rebut. El rebut, falta fer l'acord formal en Junta de Govern o en l'òrgan pertinent, però és la intenció del govern que no es cobre. Per acabar el programa, l'alcalde ha tingut un missatge de tranquil·litat per tots els ciutadans. En mans de cada un, en eixa higiene i en eixa confinament, compliment al màxim en les salvetats d'anar a comprar o al metge o a treballar, si és que és un treball que no s'ha suspès, que tot és possible, també podien passar que estigui tot suspès, no ho sabem, hi ha llocs on se ho estan plantejant, jo espero que no arribi, perquè això seria més dramàtic per a tots, i des d'ací és un missatge d'esperança, d'ànim, sobretot que cuidem a les persones més majors, que són les més vulnerables, o el que tingui alguna malaltia ja de base, i que cuidem el nostre sistema sanitari i les persones més vulnerables. Amb aquest missatge d'esperança va acabar aquest segon programa especial Coronavirus a la Pobla. Bàsicament això, que entre tots ho superarem.
En l'entrevista de l'alcalde al Parlem es van tractar també diversos temes que afecten al poble, entre d'ells la finca de l'Ascens. Esta setmana s'ha habilitat la segona estructura per garantir la seguretat dels vianants. Estes són només unes mesures preventives fins que s'enderroque l'edifici. Dilluns, els operaris de l'empresa concessionària treballaven des de ben matí en la construcció d'esta estructura especial. És la segona que s'habilita en les façanes de la finca de l'Ascens. La primera ja es va posar fa uns dies a la part de l'Avinguda de Colom i ara ja es troba també a la façana que dona al carrer Mare Maria Micaela. Esta mesura respon a qüestions de seguretat per evitar que possibles despreniments caiguen als vianants. Les mesures van a seguir prenent-se, anem a anar informant a tot el món i els passos s'aniran donant en les circumstàncies que estem, que són noves i que van a condicionar perquè hi ha una suspensió d'alguns terminis i pot afectar, intentarem que afecti el mínim, però nosaltres, tot i aquestes dificultats, intentem no parar-ho. Això va també afectar a la circulació del carrer Colom. L'estructura s'ha muntat en només un dia i ha permès que el carrer Mare Maria Micaela torni a obrir al trànsit en el sentit habitual. I la Pobla suma més iniciatives solidàries esta setmana. Les treballadores de les empreses tèxtils poblanes Artevisa i Azar han confeccionat mascaretes per distribuir-les a diversos comerços locals. Poder tindre a mà material de protecció, com poden ser les mascaretes, és un aspecte fonamental a l'hora de no propagar el virus entre la gent. Este tipus de material escasseja o als llocs on encara queda el preu s'ha disparat. Amb l'ànim de poder abastir els sectors que més necessiten, l'Ajuntament de la Pobla ha intervingut per a poder aconseguir material per a confeccionar mascaretes. El material ja s'ha aconseguit i la policia local ha sigut l'encarregada de recepcionar-lo a una empresa local. La crisi del coronavirus ha fet que aquestes treballadores canvien la seva rutina i ara les màquines de cosir han passat a treballar per a fer mascaretes. Normalment fem cortines, confeccionem cortines i vist la necessitat de les mascaretes i que tot el món està molt empensat, en teixits propis que tenim, havíem après a fer unes mascaretes. Es va ficar en contacte amb nosaltres, l'alcalde de la Pobla, ens ha proporcionat un teixit i estem fabricant per a l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona mascaretes perquè se puguin distribuir per la població. Ja han començat a fer mascaretes amb part del seu material. La cessió de la tela dona per a poder fer centenars de mascaretes en poc més de 24 hores després de la recepció del material i ara ja estan disponibles per a repartir. És una iniciativa que hem tingut juntat a l'Ajuntament de la Pobla per a confeccionar mascarilles perquè nosaltres ens dediquem a la confecció d'ortopèdia i per ajudar un poquet havent decidit col·laborar amb l'Ajuntament i ens ha dut un material molt bo per fer les mascarilles. Perquè estàvem fent un esparriba roja però el material no és tan bo. Ha vingut la concejala i ha vist que aquest material és millor i anem a ficar-se en marxa per ajudar un poquet. Mediació institucional amb la col·laboració desinteressada de persones que de forma voluntària estan confeccionant mascaretes que soles 24 hores després de tindre la tela a la seva disposició comencen a repartir-se pels comerços locals. La policia local ha sigut l'encarregada de començar a repartir un material que ha sigut molt benvingut per part dels comerciants, ja que el material escasseja. Alguns comerciants estan gastant les mascaretes per damunt de la seva vida útil. Altres han hagut d'improvisar-se els seus mateixos elements de protecció i altres no han arribat a temps de comprar-los. Amb aquest repartiment, ara ja tenen una nova ferramenta al seu abast per estar protegit. Molt bé, ens ha paregut molt bé perquè ja feien falta. Estes ens han confeccionat unes persones que estan fent perquè fan falta per ahí i la veritat és que molt bé, alegria, perquè ja tot el món ens pregunta que per què no portàveu mascarilla, clar. Molt bé, perquè a més estic buscant per tots els puestos i no n'hi ha per ningú puesto de mascaretes. Pues me pareix molt bé perquè nosaltres hem intentat comprar-les i en ningú puesto, o sigui, no han pogut aconseguir-les en ningú puesto. I el meu cunyanet té unes quantes reservades perquè ell té al·lèrgia al rent i quan vaig a treballar la té que posar obligat, no podem agarrar-li les a d'ell. Entonces, me pareix molt bé que és qui han tingut la idea de cosir-les així en el poble i que molt les hagin repartit. Moltíssimes gràcies. El repartiment del material ha començat esta setmana i continuarà els pròxims dies per a poder arribar a tots els comerços que estan oberts. Gràcies. Mira, ens han confeccionat com han pogut
I precisament en esta pandèmia del coronavirus, un dels col·lectius més vulnerables són les persones majors. L'Ajuntament ha posat en marxa, en coordinació amb Protecció Civil i Policia Local, un servici per fer la compra de menjar i fàrmacs a les persones dependents o amb dificultats per a la mobilitat. La prohibició d'eixir al carrer mentre dura l'estat d'alarma només contempla uns pocs casos pels quals els ciutadans poden eixir al carrer. El confinament a casa és complicat per a les persones dependents, especialment per als majors, als quals els costa eixir al carrer o no volen eixir per ser el col·lectiu més vulnerable davant d'un possible contagi per coronavirus. Per a aquests casos, els voluntaris de la Protecció Civil són els que acudeixen al rescat, mai millor dit, de la gent més vulnerable. Un bon cas és el d'Amparo Llopis, que va necessitar que l'ajudaren a fer la compra. Tant personal de la Protecció Civil com de la policia local anaren primerament a la farmàcia per a poder comprar tot el necessari d'una comanda de primera necessitat. I una vegada que la compra farmacèutica estava a casa, moment per a omplir la dispensa. La dificultat per a desplaçar-se fins a les botigues també va suplida, ja que amb la llista de la compra a la mà només quedava omplir la cistella. Els membres de Protecció Civil acudiren a una superfície comercial per a poder comprar tot allò que se'ls havia encomanat. Una cistella de la compra amb productes de primera necessitat que ajudaran que l'estat a casa siga més còmoda. Per a totes aquelles persones majors que estiguen interessades, l'Ajuntament ha ficat a disposició de les persones majors i amb mobilitat reduïda, sense suport familiar, un servici d'assistència amb el qual ajudar-los a fer la compra i donar-los suport per a fer les necessitats més bàsiques. Si alguna persona vol utilitzar aquest servici, ha de cridar al 673-84-21-29, telèfon de serveis socials de 9 del matí a 12 del migdia. Des de serveis socials s'ha ficat en marxa un servei per a aquelles persones més vulnerables que tenen totalment prohibit eixir de les seues cases per diferents circumstàncies. Normalment és gent major que està sola i no té família ni una xarxa de recolzament al voltant que pugui ajudar-li. El que fem és, podem comprar-li la compra, podem acostar-li, coordinar-se amb el centre de salut el resultat del Sintron, acostar els medicaments de la farmàcia i simplement també escoltar les seues peticions o traslladar algun tipus de servei que necessiten. I tornant a la feina desenvolupada per Protecció Civil, durant el dimecres 25 van repartir per les residències del municipi material de protecció sanitària, com guants i paquets de mascaretes. Un material proporcionat pel 112. I la policia local i la Guàrdia Civil estan fent controls als carrers i principals vies d'entrada i eixida del poble. Esta mobilització d'efectius busca controlar que els vehicles que circulen per municipi ho fan per raons de pes o dins de les excepcions de l'estat d'alarma. Esta setmana, a la Pobla, els que passaven per l'avinguda Teodor Llorente s'han trobat amb este control policial. La policia local, junt amb la Guàrdia Civil, han estat fent controls per comprovar els itineraris de la gent que accedeix o passa per la Pobla. L'objectiu de la mesura és fer compte de quins desplaçaments entren dins les excepcions de l'estat d'alarma i quins no, ja que a aquestes hores la mobilitat laboral és alta. A més, han comprovat si es compleixen els requisits de circulació per cotxe, anar només el conductor o el conductor amb un menor o persona dependent. Estos dies, vigilar el compliment de les normes de confinament va més enllà de patrullar pels carrers. Les forces i cossos de seguretat sancionen també els que circulen amb cotxe sense cap motiu de pes ni justificat laboral. Encara queden setmanes perquè acabi el confinament, el qual es podria ajornar segons la situació de la corba i l'estat d'alarma. Per això, amb esta acció sancionadora, es busca conscienciar de la importància de no saltar-se les normes de convivència que ara regeixen. Tot això passarà si cadascú de nosaltres ens solidaritzem i evitem desplaçaments superflus. L'Ajuntament ha reforçat els servicis de neteja tant d'espais públics com contenidors i poda. A més, també reforça la neteja d'edificis municipals on hi ha trànsit de persones, unes mesures que intenten lluitar contra el coronavirus. Parcs de xiquets, espais públics o mobiliari urbà són alguns dels objectius de la neteja especial que s'està realitzant per previndre el contagi a causa del coronavirus. Els operaris afanen per desinfectar tots aquests elements,
així com contenidors i velar per la seguretat de tots els ciutadans. Sí que estamos desinfectando tanto la vía pública, mobiliario urbano, todo lo que pueda ser afectado para poder no transmitir la enfermedad. Y eso, quería transmitir un mensaje de tranquilidad. También algunas recomendaciones, porque la gente... hace poco instalamos los contenedores nuevos, los grises, que tienen un pedal en la parte inferior para no tener necesidad de tocarlo con las manos, se pueden abrir con los pies, y en los que están soterrados en algunas zonas, decirles que se desinfectan todos los días y varias veces, y que lo usen cuando lo abran, que lo usen con un papel o un plástico o un guante. A més, també els poms de les portes i altres elements de contagi són l'objectiu de la neteja aquestes setmanes en les quals s'ha reforçat la neteja d'edificis públics com l'Ajuntament o la policia. Están intensificando también las labores de desinfección en los edificios municipales donde con cita previa hay movimiento de personas. Estarán durante todo el tiempo que esté abierto el público, más aparte una desinfección más intensiva cuando estén cerrados. Eso se va a hacer en todos los edificios públicos municipales que están abiertos a día de hoy. Juan Aguilar també ha instat a les persones que passen més temps ara a casa a que s'entretinguen amb la poda. El 50% de la población vive en zonas residenciales y tienen jardines y tienen momentos para hacer poda y arreglarse el jardín. Que no se preocupen, que el servicio de recogida de poda sigue funcionando como hasta el día de hoy, que aprovechen estos momentos para hacer esa limpieza que no podían hacer cuando no tenían trabajo y los momentos que puedan que saquen esa poda, incluso los trastos se siguen recogiendo y les animamos a que en estos momentos se aprovechen para hacer esa limpieza. Unes tasques de neteja reforçades per garantir la seguretat de tots davant la Covid-19. Esta setmana, l'empresa poblana de neteja ecològica de vehicles, de Tailcar, s'ha oferit de manera altruista a desinfectar els cotxes de la policia local. Precisament l'empresa la dirigeix una família de veneçolans establits a la Pobla. La policia local ha agraït aquest gest de solidaritat per part d'estos veïns veneçolans. La solidaritat és la tendresa dels pobles, segons digué un dia la poetessa nicaragüensa Gioconda Belli. I aquestes últimes setmanes estem assistint a diversos exemples de gestos solidaris i altruistes per part dels poblans d'adopció. La setmana passada, la solidaritat vingué de la mà de la comunitat xinesa. Els conciutadans asiàtics van fer entrega de material sanitari al centre de salut i dependències policials. En aquests dies, els agents intensifiquen la seva tasca de vigilància i s'exposen en major mesura al coronavirus. Per això, és important no només autoprotegir-se amb mascaretes i guants, sinó també disposar d'uns vehicles nets i lliures de patògens. Dilluns pel matí, el pare i el fill que regenten esta franquícia familiar es van apropar a les dependències policials per procedir a la neteja en profunditat. Mi principio de ser voluntario es por la cuestión de que tenemos que ayudarnos unos a otros siempre. Es algo, tenemos hijos igualmente. Y necesitamos pues, ayudar un poco más a la policía, ya que están saturados y vemos que no tienen la desinfección correcta de los coches y por eso estamos utilizando la máquina de ozono que mata todos los olores y virus posibles de los coches, ¿sabes? Entonces, ahorita es una máquina muy demandada por muchas empresas, pero nosotros lo estamos haciendo totalmente gratuito a la policía, ya que ellos están haciendo una labor muy ardua, entonces necesitamos ayudarlo un poco, ¿sabes? Estos veneçolans i poblans d'adopció es van posar en contacte diumenge passat amb la policia local. I dilluns ja comptaven amb el vistiplau de l'intendent en cap, que hi ha agraït molt el seu gest. La gent és molt solidària, hem rebut moltes ofertes d'amor de neteja i d'ajuda, sobretot de mascaretes, i realment estem molt agraïts perquè som un servici que estem les 24 hores en el servici de ciutadans i que necessitem estar operatius, tractar de no... de no enfermar perquè seria molt difícil tindre una situació així, però nosaltres ho agraïm moltíssim i a més vull aprofitar també per dir-vos també als ciutadans que qualsevol cosa que necessiten, la policia local estem així les 24 hores, les 7 de la setmana, per al que necessiten. Tailcar ha desinfectat el 100% dels cotxes amb esta màquina generadora d'ozó, que tarda en actuar només 3 minuts per vehicle.
Els regents d'este negoci local ofereixen a més el seu servici de manera altruista a aquells veïns i veïnes que veritablement ho necessiten. Poden posar-se en contacte amb ells a través del telèfon 639 03 81 42. Mentre l'activitat institucional i els pocs servicis en actiu han continuat en funcionament, els poblans i poblanes compleixen la seva quarantena confinats a casa. Així ho hem viscut al nostre municipi. Des de l'inici de l'estat d'alarma, hem vist com el nostre dia a dia ha canviat de forma radical. Acostumats a viure més en el carrer, la nostra forma de vida està basada en eixir, quedar i relacionar-se amb la família i els amics en el nostre dia a dia. Amb les excepcions ja sabudes, queda prohibit eixir al carrer i això ha propiciat que les nostres rutines hagin canviat com mai haguérem pogut imaginar. L'únic punt de trobada des de les nostres llars són els balcons o terrasses privades i des d'aixòs llocs estem desenvolupant una nova forma de comunicar-se. La més rutinària i que cada dia es deixa la imatge més esperançadora és l'homenatge que cada un de nosaltres ofereix a les 8 amb l'aplaudiment col·lectiu als sanitaris. Un moment d'agraïment i solidaritat amb aquells que estan lluitant minut a minut en primera línia contra el coronavirus. Una cita que va començar al principi del confinament i que els nostres sanitaris mereixen que s'allargui fins al final, ja que del seu treball depèn la vida de centenars de persones. I els balcons també ens han deixat més imatges, com la del dia de neu de març, moment en el qual, a falta de mascletà oficial, pel dia gran de les falles, les mascletades arribaren amb utensilis de cuina. Sorollosa i divertida iniciativa que va fer que l'esperit faller no desapareguera en el dia més important d'una setmana que hauria d'haver sigut festiva. Un deneu de març on alguns, a falta de poder gaudir de la nit de la crema, optaren per cremar a casa seua rèpliques dels monuments fallers. I jugar? Es pot jugar de forma col·lectiva des dels balcons, donant participació a tots aquells que vulguin fer-ho? Doncs sí, i com a mostra, el veïnat del carrer Verge dels Desemparats. Com? 80. 80. El ritmo és correcte. A falta de poder quedar i reunir-se, els balcons s'han convertit en el lloc ideal per a poder jugar al bingo. I les eixides als balcons, alguns les han tecnificat al màxim, convertint-se en autèntics centres d'atenció, on la música i les llums agafen tot el protagonisme. La cita de les 8 de la vesprada és, amb diferència, el moment més emotiu de la jornada, un moment que, tal com comprovarem des del vehicle de la Protecció Civil, porta la gent a convertir esta cita en un dels moments del dia. Però no sols als balcons es poden fer activitats per a fer del confinament un temps més divertit i entretingut. Un bon exemple és l'alumnat del centre Trencadís. Ells estan a casa, estan pintant, estan ballant i fins i tot alguns ajuden a fer la neteja dels mobles. Però per damunt de tot, l'alumnat de Trencadís vol enviar un missatge perquè la resta de la població seguisca el seu exemple. Jo me quedo en casa. Jo me quedo en casa. I si la gran cita diària als balcons és a les 8 de la vesprada, qualsevol moment és bo per tal que algú ens amenitzi el dia. Un bon exemple són els veïns DJs, ja que amb la seva taula de so i uns altaveus poden ajudar a que ens divertim gràcies a la música. I a falta de futbol i de competició oficial, els jugadors del Vallbonense s'han aplicat, alguns amb més sense que altres, per a poder fer el repte dels tocs amb paper higiènic. Ja sigues balcons, ja siga pintant o ja siga jugant al futbol des de casa, el millor és no oblidar-se que la quarantena hem de passar-la tots en casa. L'Escola d'Adults i l'Escoleta han posat en marxa una iniciativa perquè els alumnes puguen continuar en les assignatures del curs en esta situació de confinament a casa per l'estat d'alerta del Covid-19.
Les classes estan buides, l'estat d'alerta ha provocat que les classes presencials es buiden d'alumnes i queden confinats a casa. Però les classes continuen a les aules virtuals que han començat a instaurar-se. S'han habilitat diferents classes o diferents aules de manera que, amb un codi d'accés, de manera que els alumnes han rebut el codi d'accés a aquestes classes en les que estaven matriculades. I les mestres i els professors i les professores estan temari, el material ja el tenien, però donant nous recursos, corregint exercicis, inclús fent proves d'examen. Per a tots els alumnes, la directora de l'Escola d'Adults ens explica mitjançant la plataforma com activar este sistema educatiu virtual. En les circumstàncies que estem ara vivint en el país, la Conselleria d'Educació va decidir enviar-nos a casa per teletreball, es varen reunir i varen decidir treballar a través de la plataforma que es diu Google Classroom, que és una plataforma educativa gratuïta per a poder ficar-nos en contacte amb els alumnes i que la seva educació no es paralitzarà durant aquest temps que no sabem què. Un molt bon acollida, perquè això és nou, tant el costat de professors com per a ells. I tenien que estar un poc provant, però sí, ja els hem enviat tarees, treballs, ens permet enviar vídeos de classes que ens hem gravat o fer-los arribar comunicacions que ens envia a conselleria. Hem ficat en marxa, això sí que vull dir-ho, els cursos que van a les proves lliures. I ara la veritat és que s'ha paralitzat tot, però estan aplaçades, que són l'accés a universitat, el cicle formatiu de grau superior, els idiomes com valencià i l'anglès i per als que van a treure's el graduat, que és el CES 1 i el CES 2. És de més cursos, de moment, els hem deixat. Per part dels companys estan tots supermotivats, estan tots fent moltes coses, que si vídeos, que si treballs, que si... La veritat que per part del claustre professorat les ganes no falten. I els alumnes que jo he parlat també estan molt contents i amb ganetes de fer coses i des d'ací jo anime a la gent que igual encara no s'ha ficat en la plataforma o bé perquè té por o perquè no sap com va o perquè no s'ha enterat, pues que s'animen, que quan averiguen les coses no és tan difícil i que així estarem per ajudar-los en el que es faci falta. Una iniciativa educativa municipal que també s'ha instaurat a l'Escola Infantil Municipal, encara que amb diferències a causa de l'edat de l'alumnat. A l'Escola Infantil el que s'estan donant les mestres són guies de més o menys el mateix programa que elles fan en l'escola. Li ho estan explicant a les famílies per si volen continuar un poquet en la rutina a casa. Els estan facilitant vídeos, i també serveix la plataforma com a una xarxa d'unió, de manera que les famílies poden pensar també els dibuixos dels xiquets. Tot perquè els nostres alumnes no perden el curs escolar 2020 i puguen seguir amb la seva formació. El segon institut de la Pobla ja té l'aprovació per part de la Conselleria d'Educació. El ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat al mes de febrer incloure la sol·licitud d'un segon institut dins del pla edificant. Això permetrà poder accelerar tots els tràmits i fer-lo realitat el més pront possible, ja que així serà l'Ajuntament qui s'encarregui de tots els tràmits administratius, com la licitació de l'obra. Ara, l'Ajuntament estudia diferents ubicacions per al nou institut que ocuparia una superfície màxima de 20.000 metres quadrats entre el centre, accessos i urbanització viària. Permetrà la posada en marxa de 4 línies d'ESO i 2 de batxillerat i reservarà espai per als cicles formatius que autoritza la Conselleria d'Educació. La Pobla compta en l'actualitat amb un sol institut que acull prop de 1.200 alumnes quan va ser dissenyat per a un màxim de 400. En els darrers anys, el centre ha crescut en un centenar d'alumnes cada curs i la previsió és que continuï així en els pròxims anys. La Guàrdia Civil es troba investigant a 3 persones per difondre rumors i mentides sobre el succés que va ocórrer fa unes setmanes a les portes dels col·legis de la Pobla. La Guàrdia Civil ha obert diligències per delictes d'injúries i calúmnies per estendre rumors sobre els segrets de menors a col·legis de la Pobla a través de xarxes socials.
Els tres encausats van assenyalar en eixes notícies falses a una persona amb el rostre al descobert. Van fer servir arxius d'àudio i fotografies assenyalant dues persones d'origen àrab. Les infraccions les han investigat l'equip de delictes telemàtics. I Telepobla ha hagut de suspendre temporalment part de la seva programació per l'emergència sanitària. Programes com l'Esportiu en Joc, el de divulgació lingüística Quequicom i el d'Arts i Teatre, la Pobla Escena o de Festa s'han vist paralitzats per l'estat d'alarma. En el seu lloc, Telepobla està oferint vos avanços informatius quasi a diari i també nous continguts. És el cas de l'emissió temporal de la Biblioteca i l'Hora del Conte, que abans de la quarantena es feien de manera presencial a espais de l'Ajuntament. La Regidoria de Cultura ha seguit contractant els servicis de l'actor local Héctor González i Telepobla s'ha coordinat amb tots dos per emetre'ls. Tots els dimecres a les 5:30 emetrem l'Hora del Conte i divendres a les 5:30 la Biblioteca. Vos deixem ara amb la previsió meteorològica de la pròxima setmana. I fins ací tota l'actualitat local de l'última setmana en este especial coronavirus. Recorden que podem seguir-nos a les xarxes socials i contactar amb nosaltres a través del correu telepobla@gmail.com. Que passen molt bona setmana de quarantena i fins al pròxim Dijous Notícies.